Avui dia, portar barba pot semblar una moda, però en realitat és una història que ve de molt, molt lluny. Per començar, a l'antic Egipte, la barba no només era símbol de virilitat, sinó també de poder diví. De fet, els faraons, homes i dones, portaven barbes postisses trenades, fetes amb un metall daurat o tela, per mostrar el seu estatus. Flipant, oi? A més, a l'antiga Grècia, la barba era símbol de saviesa i maduresa. Si tenies una barba ben poblada i elegant, era com si tothom sabés que eres un pensador o un filòsof. De fet, a Sòcrates i Plató sempre el representen amb una barba ben plena. Però quan els romans van començar a dominar el món, van canviar les regles. Ells apostaven per l'afaitat. Es considerava un signe de civilització, d'ordre i de netedat. Anar ben afaitat era com anar ben vestit, així que molts homes van començar a passar per la navalla cada matí com a símbol d'autoestima i classe. Més endavant, a l'edat mitjana, la barba torna a guanyar valor, aquesta vegada com a senyal d'honor i masculinitat guerrera. Hi ha textos que diuen que si algú s'atrevia a tocar-te la barba era una ofensa tan greu que podies acabar en un duel. O sigui, que tocar-li la barba a algú podia portar-te a més d'algun problema. A l'època victoriana, cap allà al segle XIX, la barba es torna gairebé obligatòria. Entre els homes anglesos es considerava un símbol de maduresa, autoritat i moral. I això, curiosament, coincideix amb una època on s'associava la barba amb la higiene, perquè es pensava que protegien la boca dels bacteris de l'aire. Però, com sempre, les modes van i venen. Al segle XX, durant dècades, l'afaitat torna a ser la norma. Els anuncis mostraven homes ben rasurats com a ideals de modernitat i de bellesa. Con el afeitado de doble hoja se consigue un apurado perfecto, como no se había conocido jamás. Y esto es muy importante para un actor. Bueno, como todos los hombres que tienen que ir siempre bien afeitados. I no és fins ben entrar del segle XXI que les barbes tornen amb força. Hipsters, actors, influencers... De sobte, portar barba torna a ser modern, natural, masculí i sobretot molt cool. I arribem ara, al 2025, on un noi, jo, decideix tallar-se la barba després de bastants anys. Ara us ho explico. En el vídeo d'aquesta setmana em trauré la barba per primer cop després de 3 anys. Les meves pintes l'últim cop que vaig dur la barba curta eren aquestes, però ara ja han passat uns anys i m'estic fent més gran. Creieu que haurà canviat una mica la meva cara o que pel contrari seguiré tenint aquesta cara de nen? He deixat tot el matí la màquina d'afaitar carregant i ara tocarà treure's tota la barba. Aviam quin és el resultat. Bé, aquesta és la cara de peix que tinc actualment amb la barba i ara, com us he dit, me la retallaré. Anem a fer-ho perquè ja no puc esperar per veure el resultat. Som-hi! L'estiu passat també em vaig tallar el cabell, que fins aleshores el duia molt llarg, pràcticament fins aquí, i ara, per això, tocarà un canvi de look més a nivell facial. Així que, som-hi! Hakuna Matata! Bé, doncs, això ja està. Després de 3 anys o més sense afaitar-me, aquest és el resultat final. És broma, ara em trec el bigoti, però què? Com em queda, no? No em dona així un toc interessant? Feia anys i panys que no em treia la barba, i aquest és el resultat final. Què me'n dieu? Jo crec que torno a semblar un nen. La veritat és que molta gent em deia que m'havia canviat molt la cara en els últims anys, però jo crec que era més pel tema de la barba. Segueixo tenint una mica cara de bebè, però bueno, què en penseu? Deixeu en els comentaris si us agrado més amb barba o sense barba i espereu perquè
Tingueu en compte que també m'he tret les ulleres. Un momentet, ara faig el look complet. Ara sí, aquest serà el meu look complet, a partir d'ara, amb ulleres incloses. Ja em direu què us sembla, si us agrada més el look que duia abans o aquest d'ara. La veritat és que jo sí que crec que tinc una pinta bastant més jove, però estic més guapo, estic més lleig, estic igual de guapo. Deixeu-ho als comentaris. I res més, ens veiem la setmana que ve amb el que jo crec que serà un vídeo molt èpic. El que faré és una tier list com l'altra vegada, però aquest cop en comptes de fruites el faré de galetes. Adeu.